espera sí. Mireu, este és el nostre local d'assaig. És guapo, és gran, Podreu vindre així sempre que vulgueu. Molt bé, per fi tindrem un local d'assaig, David. Voleria. Sí. Mira, parlant de veïnes. ¿Qué son esos dos, tío? Hola, Cuca. ¿Qué es eso, una reunión internacional de freaks o qué? No, estos són els Ovidi Twins. Bueno, freaks. Són els Ovidi Twins que han vingut així al nostre local d'assajos perquè nosaltres els deixem el local. Uy, segur que fan coses superrares i estrafolàries, no? Sí, una miqueta raros sí que són. Bé, però són molt bons i molt simpàtics, Han fet un disc i tot. Sí? A veure? Sí. Ai, vull parlar amb ells, o sigui, acosteu-vos així un momentet, per favor. Passeu-se, clar. Mira, ell és David. Hola, Cuca. Hola, Cuca. Ell és Xavi, són els Ovidi Twins. Bé, vosaltres vos quedeu així, jo que me'n vaig, que tinc coses molt importants que fer. Vosaltres com si estiguéreu en casa vostra, Molt bé. M'enduc el CD, va? Adéu. Hola, xics. O sigui, sí que vosaltres dos sou els Ovidi Twins. I per què heu triat aquest nom tan peculiar? Mira, el nostre nom és Ovidi Twins. Ovidi perquè mos agrada molt un cantant que li diuen Ovidi Montllor, i Twins perquè som dos i som bessons. De veritat, mos pareguem molt. La barba, les ulleres... I eixa disc que heu tret, com es diu? Es diu Acabotaes. Acabotaes? Què t'ha paregut? Ui, i per què li heu posat aquest nom? Acabotaes és un poc el que a vegades es passa a tots en la vida, que vas a acabotaes contra les parets sense poder-ho evitar. Sí, bé, a tots menys a mi, I per què feu aquesta música i canteu en valencià? Ai, per què no feu cançons tipus Bisbal i Paulina Rubio? Són els que agraden a la gent, Bé, pues, no ho sé, la gent que faça el que vulgui. Nosaltres fem també el que ens dona la gana. Mira que bé, però no sé, tot això sona molt estrany. Hauria d'escoltar-vos tocar per a veure si realment val la pena la vostra música, sabeu? O sigui, per què no feu una demostració? Quina cançó en tocareu? Arròs en fesol sinaps, te pareix bé? No, una cançó. No, és una cançó nostra. Anem a explicar com preparar el plat, te pareix bé? Val, vinga, Isa. Que bé. Vinga, va, aneu. Adéu, Cuca. Adéu. Arròs en fesol. Per l'horta tocant migdia, plens d'infantil alegria, ditjosos i satisfets, tornaven a l'alqueria dos pobres fematerets. L'un i l'altre a l'escoltar les 12 cançó de queixa els cridaven a la llar. Tingueren una mateixa idea, La de dinar. Lo més menut que li guanya a l'altre que l'acompanya en vigor li digui així. si fores lo rei d'Espanya, què dinaries tu avui? Si fores lo rei d'Espanya, què dinaries tu avui? Alçant lo front ple de raps i soltant la llengua pronta li contesta. Pues no ho saps, quina pregunta més tonta. Arròs en fesol sinaps, arròs en fesol sinaps, arròs en fesol sinaps, arròs en fesol sinaps. I tu? Afegir lo major, lo menut llança un sospir i torcant-se la suor li replica. Què de dir si tu has dit ja lo millor? Què de dir si tu has dit ja lo millor? Arròs en fesol sinaps, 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 arròs en fesol sinaps. Naps, naps, naps.
La recepta és fesol, secs, es poses, es remullen, després es poses en un perol i quan... Naps. Ei, Naps. tio, estic intentant llegir la recepta. Naps. I quan estigui mig cuís, poses els naps i el sofregit dels ossets de cerdo tot mesclat. Naps. Naps. Però vols fer el favor? Naps. Saps. Naps. Dels ossets de cerdo tot mesclat i la tomaqueta sofregida en la paella en oli. Naps. La mare. Naps. Que sí, naps. Naps. I a última hora les bledes o els espinacs i quan ja estiga quasi cuit en després li poses l'arròs, li poses la sal i ja està. Naps. Ha. Naps i fesols. Arròs en... Naps i fesols. Arròs en fesols i naps. Arròs en fesols i naps. Arròs en fesols i naps. Arròs en fesols i naps.